Jo me vaig quedar viuda fa 3 anys i mig, quasi bé. La mort del meu home va ser sobtada. Te sents que te falta aquesta part i és molt dolorós. M'ha ajudat a sentir-me persona, que no me sentia, perquè me sentia com que estorbava a tot arreu. Jo el tinc present sempre, perquè no hi ha dia que no el tingui present. Amb l'ajuda de la gent, del compartir amb tots els que havia allí al grup, he tirat endavant. I el meu net, conforme se va fent gran, i que si el Tomàs me vegués,